Som-hi, obrim la paradeta, aixequem persiana als esports a l'Infovallès i ho fem parlant de la victòria del CAC 7 Balonmano Granollers en la 11a jornada de la Lliga Guerreres Iberdrola, un partit que veu podent seguir en directe per a BOTV, aquest 29-24 davant del Gijón Balonmano La Calzada, que a més permet a les granollerines afrontar aquest cap de setmana el partit d'anada de la tercera ronda de l'Europea en cap a Turquia amb el Coni Alti, doncs amb els deures fets a la Lliga. Així ho vivíem a BOTV. Comença el partit, comença la 11a jornada. La primera possessió d'atac, com us explicàvem, per al Gijón, per al Balonmano La Calzada. Júlia Lea, teva meva entre la brasilera i l'austríaca, la pilota per Lea. Ui, que bé ho ha fet aquí Lea, aquesta passada. Primera escapa Cristina Polonio. I el primer a Cristina Polonio, que puja al marcador. Teva meva. Novovic, la deixa enrere per Zarco. Zarco, llançament. Uix, quin golaç, li ha votat just de davant de Mera. Doncs, possessió de nou pel conjunt de l'Iari. Estem a punt d'arribar al 18. Recordeu en directe a BOTV a la xarxa més, seguint aquesta 11a jornada. Lliga Guerreres Iberdrola, 7-8 al marcador. Julio Guarieiro, el llançament de Julio Guarieiro. L'ha arribat a tocar la portera, però cap a dins. És el segon de la Júlia. I posa velocitat en atac al conjunt granolleri. És Martina Capdevila, la bota a 9 metres. Ai, no se n'ha entès amb Julio Guarieiro. La talla al conjunt de Gijón, que inicia la contra. Ara sí que és bona, i el llançament i el gol, que pujarà al marcador de Lucía Méndez. Sí, com sigui, possessió pel conjunt de Gijón, per aquest Balonmano La Calzada, que avui està demostrant que no és un equip qualsevol, que no és un equip per estar enfonsades a la taula com estan avui en dia. Continua, deixa enrere per Lea Kofer. Lea Kofer continua per la pilota. Lea en el bot, li tallen. Inicia la contra el Gijón. El gol que puja al marcador, no ha pogut fer res Marta Mera. Estem a 6 segons pel final. Espinyeira s'aixeca i buscava el fly amb Esther Somaza. No ho aconsegueix, venia molt forçada Esther Somaza. Final de la primera meitat, màxima igualtat entre els dos equips. I ara sí, ara sí, ara sí aconsegueix Lea Kofler el seu primer gol avui. La Lea, que és una tot terreny, que et juga en defensa, et juga en atac, et marca gols, te'ls atura. Una autèntica peça clau, pal de paller d'aquest CAC 7 Balonmano Granollers, l'austríaca. 7,5 del segon temps. La bota de Polonio. Júlia, la bota de Júlia Guarieiro. El llançament de Guarieiro, gol! 7è de Guarieiro en el partit. Doncs està agafant la responsabilitat en atac Júlia Guarieiro. I de moment ho està fent de 10, la brasilera. Pilota de Silva, que buscava a Naila de Andrés. La contra del CAC 7, Balonmano Granollers. Somiona, gol! D'Ona Vila. Segon d'Ona Vila, ara sí. S'ha tret l'espineta de l'anterior contraatac que li havia tret la portera de la Gijón, la Aida Fernández. Doncs de nou, ara amb el més 3, El que dèiem, important aquest més 3. Doncs anem a veure, perquè no li queden masses passades al conjunt granollerí. La pilota, ui que bé, ui que bé, ui que bé! Gol de Martina Capdevila, guarda la capitana, però què bé ho han fet, que intel·ligents, amagaven amb la passada cap a Júlia per fer el llançament. Que bé Cristina Polonio, que bé Cristina Polonio, que intel·ligent. Nerea Güell, continua Güell, entre 1 i 2, que bé ho ha fet ara Nerea Güell, ha trobat perfectament el forat entre 1 i 2. I ha superat a Aida Fernández. Final del partit, victòria del CAC 7 Balonmano Granollers, 29-24, més 5 de les granollerines. Gran treball, gran esforç de persistència, gran esforç de fe, gran esforç i gran treball el que hem realitzat de picar pedra, de formigueta, les jugadores granollerines, que no han aconseguit trencar el marcador fins ben bé a entrada la segona meitat. I un aplaudiment per al CAC 7 Balonmano Granollers.
Important victòria del CAC 7 Balonmano Granollers, que permet a les de Robert Cuesta pujar una posició a la taula a l'espera del que faci el Mecalia Atlético Guardés. Canviem de tema, canviem d'esport, parlem de tennis i en concret de tennis en cadira de rodes. I és que les Franqueses del Vallès és durant aquesta setmana l'epicentre del tennis estatal en cadira de rodes. Les pistes municipals de tennis de les Franqueses acullen des d'avui fins diumenge una nova edició, la segona consecutiva a les Franqueses del Masters Nacional de Tennis en Cadira de Rodes Open Onat Foundation. Tret de sortida del Màster Nacional de Tennis en Cadira de Rodes Open Onat Foundation a les pistes municipals de les Franqueses del Vallès. Un torneig que acull per segon any consecutiu el Club de Tennis Els Gorgs i l'Ajuntament de les Franqueses i que des d'avui dijous i fins diumenge aplega el municipi a les 8 millors raquetes del circuit. Un màster nacional que ha començat amb un ull posat al cel i amb cert retard per culpa de la pluja, que ha obligat a endarrerir l'inici dels partits. La valoració ja l'any passat ja és a la segona edició, vull dir que ja, això ho tenim ja per la mà, però sí, ha començat una mica aquest matí, hem hagut d'assecar les pistes perquè una mica de la pluja d'aquest matí, però bueno, esperem que aguanti i demà sembla a punta que hi haurà bon temps ja fins al diumenge, per tant, tranquils i gaudir d'aquest tennis que ens estan donant aquests jugadors, que és increïble veure'ls com juguen i la velocitat de pilota que donen assentats en una cadira de rodes i com es belluguen. Sí, la verdad que aquí siempre es un lugar que nos trata muy bien, la verdad que nos adaptamos muy bien a las pistas, están adaptadas y el hotel, el restaurante, la comida también es especial, entonces está muy buena, entonces pues bueno, la verdad que estamos muy contentos de volver otro año aquí y que sigan viniendo años aquí. Precisament Enrique Siscar ha estat dels primers en aconseguir la victòria avui. Ho ha fet per un doble 6-0 davant de Jorge Iglesias, mentre que Arturo Montes ha derrotat a Francesc Prat per 6-2 i 6-1. Siscar és, juntament amb Martín de la Puente, un dels favorits a la victòria final. Bueno, mi objetivo es simplemente cuando salga de la pista salir alegre, ¿no? Y pensar que he hecho mi trabajo, se gane o se pierda. Entonces, bueno, intentaré obviamente hacer un buen papel. Como tú has dicho, a todo el mundo le gusta ganar, ¿no? Pero bueno, hay que saber que en una pista puede pasar las dos cosas. Y bueno, intentaré llegar lo más que pueda, pero bueno, jugando y con buenas sensaciones, es lo que espero. De la Puente, sense cap mena de dubte, el gran favorit en portar-se la victòria el diumenge. Ell és el número 4 del món i un dels grans atractius d'aquest Màster Nacional de Tennis en Cadira de Rodes Open Onat Foundation. Però no l'únic atractiu. Tenim el Martín de la Puente, número 4 del món, i la resta, bueno, hi ha algun que també és paralímpic, que va a Olimpiades. Estem parlant dels 8 millors d'Espanya, vull dir que el nivell és altíssim i ens donaran segurament un espectacle i un tennis de cadira molt per gaudir-los. De la Puente s'ha imposat a Álvaro i Llobre per 6-0 i 6-1, mentre que Dominic Bucala s'ha desfet de Mario Roque per 6-4 i 6-3 en un dels partits més ajustats de la jornada inaugural. La veritat és que val la pena, si teniu alguna estoneta, passeu-vos per les pistes municipals de tennis de les Franqueses perquè val molt la pena gaudir d'aquest Màster Nacional de Tennis en Cadira de Rodes. I ens quedem a les Franqueses perquè aquest dimecres al vespre es va presentar una nova edició, l'onzena ja, d'una cursa mítica, la cursa solidària als 10 quilòmetres de les Franqueses del Vallès. L'objectiu de la prova és recaptar fons per finançar projectes de recerca contra el càncer de ronyó. Fa 11 anys que es disputa, l'organitza el club a 4 al quilòmetre i porta recaptats en aquestes 11 edicions fins a 55.000 euros. De fet, l'any passat en van aconseguir 5.000, una cursa que de moment té 350 inscrits amb sortida de la zona esportiva, amb sortida i arribada a la zona esportiva municipal de Corró de Vall, un recorregut, evidentment, de 10 quilòmetres per un circuit mixt, amb una mica d'asfalt i també amb algunes pistes pels voltants de les Franqueses del Vallès. I dissabte, una novetat, els 10 quilòmetres mini, la cursa pels més petits de la casa. Les obres de la piscina coberta del Club de Natació Granollers avancen i aquesta propera setmana es podria començar a conèixer ja la data de finalització d'aquesta construcció.
De moment, aquest matí ens ha cridat l'atenció aquesta imatge. L'edifici on hi ha la piscina completament desmuntat. Ara mateix, des del carrer, sembla que no hi hagi res, ni parets ni sostre. És una imatge subjectiva i poc tècnica, però que si passeu sovint per davant del club, de ben segur us ha cridat l'atenció. Ens quedem amb aquesta imatge a l'espera de concretar el calendari de finalització de les obres. I avui acabem els esports parlant d'hoquei patins i parlant de les líders invictes de la nacional catalana. Ens referim a l'Orcla Bigues i Riells. I si parlem d'Orcla Bigues i Riells, parlem de Marta Borràs, a qui ja tenim amb nosaltres. Marta, què tal? Bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda. Gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres avui per comentar una mica aquest inici de temporada tan bo que heu tingut en aquesta nacional catalana. Entenc, Marta, que no era fàcil, és a dir, vosaltres sou de les grans favorites d'aquesta nacional catalana perquè baixeu de la Hockey Lliga, però veig que no us ha afectat gens, aquest favoritisme, no l'heu notat, almenys en aquest inici de temporada. Com ha començat això? Bueno, a veure, no ha sigut fàcil. La veritat és que és una altra categoria, es nota molt. Sí que és veritat que bueno, no hi ha la intensitat que hi ha a l'Hockey Lliga, però hi ha altres coses que també ens hem hagut d'adaptar. Crec que hem començat la temporada molt enxufades, que tenim l'objectiu molt clar i que seguirem a tope i treballarem per aconseguir aquest objectiu. És el que et anava a preguntar. No volem marxes d'error, ni volem deixar coses per fer, diguem. És el que et anava a preguntar, no? No sé si és massa d'hora encara per parlar d'objectius o heu començat ja amb aquesta idea molt clara. L'objectiu és tornar a la Hockey Lliga. Bueno, a veure, des del primer partit ja el nostre entrenador ens està dient que ni es puja el primer partit ni no puja el primer partit. Vull dir que l'objectiu és anar partit a partit, guanyar els partits, intentar seguir amb la línia que estem. Però sí, òbviament, quan vam començar la Lliga teníem clar que l'objectiu era tornar cap amunt. I al cap tenim aquest objectiu, però és veritat que sí, que no es puja ni el primer, ni el segon, ni el tercer partit. Per tant, el que estem fent ara és anar tranquil·les, anar a fer el hockey que sabem fer, treballar com sabem treballar i anar pas a pas per arribar a on volem arribar. 8 partits jugats, 7 guanyats, un empatat amb el Vilanova, 3-3. De moment, el rendiment molt bé, molt bo, no? Vull dir, esteu satisfetes, no?, com estan sortint les coses, de moment? Sí, la veritat és que estem fent uns bons resultats. No és fàcil, perquè hi ha alguna lliga, hi ha alguna pista que és complicada, com la de Vilanova. I a part que bueno, com que som una mica les favorites, també els equips venen amb més tensió, potser, i sí que ens hem de treballar els partits. Hi ha partits que ens han costat, que se'ns han atrebancat una miqueta i hem sabut tirar-los endavant. Jo crec que sembla que hagi sigut fàcil que tinguem un equip que acaba de baixar d'aquella lliga i hauria de guanyar-ho tot fàcil, i la veritat és que crec que estem fent mèrits per estar on estem i no és simplement que és més fàcil la nacional. Una de les coses atractives d'estar nacional catalana, si hi ha alguna cosa atractiva o si li podem buscar alguna cosa atractiva, és el derbi, no? El derbi amb el Caldes. No sé si tu com a jugadora del primer equip l'havies viscut mai. No, jo com a jugadora mai havia jugat contra Caldes Femení, la veritat, és la primera vegada. No ho sento tan derbi, sento més derbi Palau, perquè he jugat tota la vida contra elles i llavors sí que és més que ho tens, bueno, que ho vius més perquè ja ho has viscut tota la vida des de petita. Sí. Amb el Caldes sí que és veritat que és bueno, és la primera vegada que jugo contra elles. I sí que es va sentir una miqueta, però és això, és com, bueno, és més novetat que derbi, per mi, com a sentiment. Bueno, de fet, ho veu solucionar bé amb aquell 0-3 a la Torre Roja. Jugueu aquest cap de setmana, aquest dissabte, a casa, amb l'Igualada. Què ens pots dir d'aquest partit? Què ens trobarem?
Bueno, jo crec que una mica com en la línia dels altres partits, jo no crec que sigui un partit fàcil. L'Igualada té jugadores joves que pugen molt bé i que corren molt i que són molt intenses. Jo crec que ens l'haurem de treballar si el volem tirar endavant. També és veritat que juguem a casa, que això també és un punt a favor que tenim, però igualment no ens podem relaxar. Crec que serà un partit intens i que haurem de treballar-lo si el volem guanyar. Esteu sentint el recolzament de la gent, de l'afició? És a dir, continuen venint a donar-vos suport? Sí, la veritat és que estem molt contentes perquè ja l'any passat, a finals de l'any passat, ens van estar recolzant durant tota la temporada, sobretot al final, que va ser un final molt dur, i estava l'afició cridant fins al final i donant-nos suport. I aquest any el mateix, o sigui, sempre tenim la grada bastant plena, ens donen suport, ens crinen, ens animen, i jo crec que això també fa que tinguem més ganes de tirar-ho endavant, de treballar-ho fort i d'anar cap amunt un altre cop. Marta Borràs, jugadora del Orcla Bigues i Riells, moltíssimes gràcies per haver-nos atès avui. Molta sort en el partit amb l'Igualada i molta sort pel que queda de temporada, tot i que n'anirem parlant, n'anirem parlant al llarg d'aquesta campanya. Moltíssimes gràcies, Marta. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, la Marta Borràs, la jugadora de l'Orcla Bigues i Riells, una de les cracs d'aquest equip, una jugadora d'Hockey Lliga, no de Nacional Catalana, d'Hockey Lliga de ple dret, i ho ha demostrat totes les temporades en les que hi ha jugat.